Arena València es desplaça per primera vegada fins a la localitat alacantina de Xaló, a la Marina Alta. Un municipi d'uns 3.000 habitants que avui acollirà la quarta prova d'un campionat diferent anomenat l'Essència. Avui comptarem amb Jordi Mas per a conèixer les singularitats d'esta competició. Comencem! Bueno, Jordi, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ja estem així a punt de començar la quarta prova d'esta competició. El que sí que hauríem fer és comentar un poquet els tres diferenciadors d'esta modalitat. Per on comencem? Per la durada de la prova, per exemple? Per exemple, la durada de la prova són 2 hores i mitja, són 300 punts, diguem, hi ha mitja hora més d'exigència que tenen els animals i sempre acabem un poc més tard, diguem, fent-se més de nit que en l'altre tipus de competició. Miguel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Contem també, per exemple, una altra diferenciació d'esta competició és que els coloms no van pintats per dalt, no? Sí. Temps darrere no anaven pintats i a poquet anem pintant. Volem massa coloms, per favor, pintats, i estos senyors volen les rels de molt anterior, a poquet. I altre tret també perquè, per exemple, el fet de no estar pintats els coloms per dalt, això pot suposar un problema per als àrbitres per identificar-los, estan tan acostumats a reconèixer-los que ja és tarea senzilla per a ells. No és fàcil, no és fàcil. Realment tenen que reconèixer perfectament l'animal. Cada colom n'hi ha 3 rojos i no n'hi ha cap igual. Cada un té una silueta, una forma de parar, és més complicat un poquet, però bueno, sempre hi ha un poquet de més temps per a que l'àrbit més temps en el sentit de que la competició sol anar un poc més lenta. En aquesta competició no es puntua les colomes, no? Únicament els coloms. Els coloms, sí. En aquesta modalitat les colomes no venen puntuades de cap lloc, simplement en els classificatoris que s'han fet abans s'han seleccionat colomes que han participat ahir per vindre així. L'objectiu d'esta modalitat de competició és retornar als orígens, no? És la segona edició que es celebra este campionat, però sí que es vol recuperar la tradició de la colombicultura. Correcte. La colombicultura que tenim avui en dia ve d'esta colombicultura que nosaltres estem intentant recuperar, que és conforme s'han volat els colors tota la vida. El que passa que en el transcurs de les coses tot canvia, tot evoluciona, a voltes anem fent les coses per a bé, però ara la nostra modalitat d'essència és recuperar els orígens de la colombicultura. I des del club local, què implica organitzar aquesta competició? Pues sí, este amic meu, que per a mi soc el president, però no soc el president, som amics meus. I em van dir, Miguel, això ho va, dic, molt bé, parlem amb els socios i estic d'acord, jo estic d'acord, i ho han fet, estic, i el trobo molt bé, a poquet que recuperen aquesta essència d'antes. I ara ja que resten pocs minuts per a començar, estem aquí al centre del poble, és un poc aquest punt de concentració, no? La tertúlia d'abans també és important, el dia de les proves. Clar, la colombicultura no és sols volar coloms, hi ha un antes i un després, el cafenet, la tertúlia, el cascar o provocar-se uns als altres, pues avui t'he guanyat jo, pues avui... I això forma part de l'amistat i del deport. No res, demanem els cafès i de seguida comencem. Perfecte. La veritat és que és un honor, un plaer també tindre aquesta competició al poble de Xaló i, com no, també l'apoyo total de les colombaires de l'associació de Xaló, tant a Jordi com a Galant, que fan una tasca immillorable. I tot el que sigui també obrir les portes al turisme, a el que sigui el comerç, hostaleria, en el temps que estem visquent, tots són punts a favor per al poble de Xaló. Benvinguts a Xaló i tot el que faci falta per a l'associació. Ens contes en quins colors participes tu? Yo con 6 palomos. Pues son Sandokan, la Rosa, el Sol Naciente, Merlín, el Vistas y el Europa. De moment, com van en la clasificació? Bueno, falta mucho, llevamos la mitad. Hay uno que va en cabeza con 1 minuto del palomo de aquí de Rafa
y todo está por decidir aún. De momento con el FALAC vamos en segunda posición y vamos a un minuto del que va en cabeza y de momento tiene muy buenas expectativas. Què esperem de la prova d'avui? Pues bueno, esperemos que podamos divertirnos, eso es lo principal de cada prueba. Y es una paloma nueva que no sabemos qué es lo que va a hacer, qué es lo que va a hacer en esto. Pero bueno, lo principal es eso, que nos podamos divertir, que los palomos hagan su trabajo, ella hará el suyo, que es lo que ha hecho siempre y tal, y los palomos deben aplicarse más y defenderla a ella cuando toque. Pues ara mateix està la coloma que té que eixir, estava esperant la solta i anem a col·locar-li la balissa per a poder seguir-la en cas de que la perguem en algun moment donat. Això li ho col·loquem així on porta ella una d'aquestes plomes i així en cas de perquè a voltes passa que s'enganxa o el que siga, en cas de que s'enganxe i la perga, com va col·locada en una de les dues plomes blanques, en seguida ens donem compte i podem recurrir a agarrar-la per tornar-li a col·locar el transmissor. Ja està en marxa, està connectat ja, això té una llumeta, xicotiua, no sé si s'aprecia, està connectat ja i ara ja anem a deixar-la tranquil·leta fins a l'hora de la molla. I anem a deixar-la que estigui en l'ombra perquè no isca ella a sofocar ni res. Deixem així la coloma que estigui en l'ombreta, perfecte. Conta'ns la missió complicada de poder diferenciar els coloms sense que vagin pintats per dalt, com ho feu? Home, és un poc complicat, però es comences ja a conèixer els caràcters dels coloms, colom que s'obri un poc més, el colom de manera de treballar, els pelatges, evidentment, i la pintura per baix. És complicat si en un arbre alt on no puc veure el colom, però comences a conèixer un poc més el colom, el que és la manera de treballar la coloma i el pelatge, però al final sí que s'aprecia. En este cas sou dos àrbitres. Sí, som jo i el companyero Toni Ribes, i jo vaig per baix i ell és l'àrbitre de Terrassa. A part de mirar tot el que està en vol, m'avisa si em baixa un colom, si no em baixa, i tot el que jo cante, ell ho apunta tot, perquè jo moltes voltes estic correguent, estic en la moto, estic dalt d'un arbre i ell ho apunta tot. Sense ell no es podria fer, la veritat. En mi faceta de árbitro de terraza en esta competición es más fácil porque en el vuelo sí que van pintados. Entonces, la dificultad en este caso la lleva el árbitro de tierra. Es muy satisfactorio que la federación nos designe para un evento a nivel comunitario, como es la comunidad, en esta modalidad de la esencia. Estem així al punt de concentració, de seguida imagine ja que anireu a les vostres ubicacions, en el teu cas a la terrassa. Sí, ya queda media horita para empezar y en cuanto podamos nos desplazamos ya a la terraza. pilotari, em dedico professionalment a jugar a pilota i sí, aquesta afició l'ha tingut des que vaig néixer, perquè mon pare m'ha criat entre coloms
i he disfrutat molts anys en aquesta afició. Sí que és veritat que quan mon pare va parar de volar va faltar i jo estava en la pilota en un moment jugant ja a un gran nivell, vaig tindre que decidir entre la pilota i el colom i vaig tirar pel camí de la pilota. Però bueno, ho tinc dins. La veritat que ara han fet este concurs de la final de la Comunitat Valenciana d'Essència i em van demanar si podien volar a casa i jo he encantat, els vaig obrir les portes i de fet, sí, la veritat que m'ha tornat a reenganxar, perquè estic disfrutant molt de les soltes i disfrutant molt en els coloms d'Essència que es veuen detalls de colom, el que ho he viscut i sap el que és, disfruta molt en aquest tipus de modalitat. Dime. Home, fan dia espectacular, anem a veure si podem disfrutar de la solta. Va, pues, que siguem tots contents de la solta i en pau, va. Va, sort per a tots. A la terrassa de Tomar estem així a punt. Quan digueu, amollem. Vale, cavallers, bona vesprada, som els àrbitres. Anem mullant els coloms i farem la prova. Coloms a l'aire. Coloma al aire y coloms en coloma, ¿eh? La coloma es moracha de la E700163. Repetís, prueba válida. De moment sembla que no s'està allunyant del poble, no? No, així estem en 400 o 500 metres del poble, estem relativament molt prop. Però bueno, la tendència del ventet que fa va espillant la pacallà i si es deixa anar, per mi quan es dona compte està un poquet més allunyat. Perímetre de seguretat del que marca el reglament, en cas d'anar-se'n més lluny, és on la prova es talla. Vale, la tenim volant per dalt del barranquet, o sigui, les primeres cases de Lliber. Sembla que va marcant ja, no?, per a parar. Marcant ahir cipresos, a barranquet. Volant per dalt del campanar de Lliber. Continua ella per ahir dalt del cementeri. I aquesta zona té accés per a poder pujar? Sí, està a la part de dalt de cipresos, hi ha un accés bo per darrere. Brinca damunt de la muntanyeta, hi ha alguna senda, però bueno, ja no accés, en cotxe no n'hi ha. ¿Hi ha algú que passa darrere la muntanyeta o què? Bueno, de moment la tenim per esta cara. A veure si Emilio
Pots rodar per darrere, pel camí de la depuradora. Tira, Emilio, tireu vosaltres per darrere, pel camí de la depuradora. Sembla que de moment te resistís, no?, a fer la primera parada. Sí, de moment s'aguanta ella amb prou força i l'aire també l'ajuda a vegades a que ella s'esforça menys, simplement amb menys treball d'ella es manté més en vol. Bueno, la tenim volant per així l'entrada de llibre, ¿vale? Emilio, va per este costat cara on aneu vosaltres. Vale, estem així de ràdio per hora. En el cas que ve marcant-nos la cosa, pues sembla que no té gana de fer la solta que esperàvem d'ella, però bueno. La veus, Emilio? No la veus? Vale, el cubro la coloma. Ara espera que tira més avant, així espera de por hora, així m'encara parant que la dec. La perduda, un magnobre el rebot aquí en la marina, que se lo han deixat a sobre la coloma. Mira, ahí irà la perduda. Vale, 7100, coloma perduda de vista. 7100. En la puntuació, quan tu arribes a coloma, si la coloma té perduda de vista, li dones el colom que no estiga, li lleves punts des de l'hora de perduda de vista. Passant-la de por hora, més avant, al barranc que hi ha a l'esquerra, perquè ell s'ha amagat. Mira, la coloma va per aquí, al techo, pel mig del barranc. Torna a anar per la direcció, perquè la muntanya s'aguanta per dalt del riu. Torna per la muntanya. Coloma vista. Això és el que passa, que quan ella té aquestes intencions de parar així en la muntanya i tot això, pues sempre implica molt de risc, perquè sempre ja pot haver alguna alimanya. Crida més l'atenció quan va tan alta. Sí, i a part pues, que si hi ha algun tipus d'alimanya en la muntanya, pues, pot veure-la molt més pronta i aplegar molt més pronta que nosaltres. A veure, ella va tornant darrere pa calolazo. Vale, cara lliber, perdó l'olazo, cara lliber. A veure, coloma parar. Quan baixeu la carretera de Llíber, passareu unes curves en uns pins i el primer, a veure, camí Xàquera a la dreta. Rebote 712-30. De la carretera, més direcció de la banda dreta. Uy, ese se vuelve para allá, jalón. Ahora, vamos para allá, vamos. Ahora que para, no, de momento no para. ¿Hay que subir escalando o hay Ahí ya está mal. Si para ahí... Vale, está volando per la carretera de Llíber a Gata, cara a la depuradora otra volta. Imagino que sí, que estará, bueno, las palomas tienen que estar bien preparadas y bien voladas para que soporten la presión de los machos, ¿no? Pero también necesitamos palomas que dejen trabajar a los machos y que afloren los detalles de cada uno de ellos. Coloma para, coloma para. Ahí no se sienta que puta, la terraza de la torre para como. Vamos detrás de las casas, vamos detrás de las casas, por aquí. Vale, me le queda mucho primo.
un poquet tots i el que arribi ella l'agarrem, eh? Ens han comentat ja que agarraran la coloma, ¿no? Per la perillositat de la zona en la que está volando. Por eso y porque se ha salido de los límites. Se ha salido de los límites de seguridad. 7:40 agarra la coloma. Pues esa vuelta a Paloma un poco peligrosa y hemos tenido que cortar. Una lástima, ¿no? Que acabe así la prueba. Pues vamos, pero es lo que hay con este deporte. Unas veces sale bien y hoy ha salido mal. Suelta cortada. Yo que va a ser nada. Porque se ha ido muy larga, se ha ido peligrosa. Nosaltres procurem que els animals no sofrisquen ningún percance. Sí, que lo primer és la seguretat Primer la dels seguretat animals. dels animals, exactament. Dili a ton pare que la gota el tens així, ¿vale? Cuéntame, ¿con qué palomo estás participando tú? Con la gota. ¿Y qué tal? ¿Cómo va en la clasificación? ¿Va bien? Sí. ¿Sí? Bueno, la prueba de hoy la hemos tenido que suspender, ha sido una lástima, ¿verdad? Sí. Y cuéntame, ¿qué es lo que más te gusta de venir a estas pruebas? Pues soltarlos. Soltarlos. ¿Cuántos años tienes? Cuéntanos. 8. ¿Y con quién vienes a la prueba? Con mi padre. Vendrás también a la siguiente, ¿no? A ver si tenemos un poquito más de suerte y sale mejor. Sí. Bueno, conta'ns què implica per a tu vindre en el teu fill a estes soltes? Pues implica il·lusió, implica la gent jove vaya animant-se a estar als coloms, que és molt difícil avui en dia, i bueno, pues, què més agraït que un pare portes al fill. Parlem de la solta d'avui, per desgràcia no ha sigut tot lo bona que esperàvem, no? No, no ha sigut, no. És un poquet desertora la coloma, però bueno, a voltes passen aquestes coses en les dues modalitats i res. Hay que assumir-ho així i, bueno, pues hay que seguir i avant. El més important tindre el colom en la mà. El colom és lo principal, és lo que se mira sempre, el tracte, el no maltratar-lo, tot lo millor sempre per ell i que els soltes siguen com siguen i el colom a treballar. Treballa més, treballa menys, ell a la solta té que anar. Jordi, anem al ballat i repartim. Pues la coloma no ha eixit com ho esperàvem, la coloma s'ha elevat molt, ha eixit del ràdio de seguretat i a part per els punts que estava fent la zona la veia molt perillosa, una per Alimanyes, que és el que m'ha passat al final, i l'altra perquè és un puesto molt difícil d'accedir. Clar, tu fes de compte que hem arribat en 2 minuts i ja ens falten 2 coloms morts i que no n'hi ha algun més. I per això he decidit tallar la prova per perillositat i per ràdio de seguretat. 6 palomos, vale, aquí cogió en paloma 30, Toni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Vale, Toni, ahora cuadramos todo, ¿vale? Falten 3 coloms. Falten 3 coloms. A mí me faltarà garantía, que no sé, però Falta garantía. I luego en el terrat. Falta garantía. Ha cantat. Falta el Brutus. Falta. Sí, claro, lo que estem... La perla la tinc aquí. Tinc la perla i la perla negra.
Amb els coloms entregats als seus propietaris, posem el punt final a la quarta prova de la Copa Comunitat del Campionat Essència. Ens acomiadem amb les millors imatges de la solta, però, això sí, fem un xicotet repàs a la taula classificatòria.